L'han vist moltes vegades al cinema, però no és habitual poder gaudir d'aquesta oferta a les nostres illes. Parlem del claqué. Avui, però, al passeig marítim de Cala Ratllada tindrem el privilegi de veure un espectacle d'aquest ball fusionat amb altres ritmes i estils de percussió. I a més, ho veurem de franc. No és així, Elisabet Ferrer? Així és, Virgínia. Això començarà a ajut d'aquí mitja hora, més o manco, a les 8:30 per ser exactes, i som aquí en el passeig de davant la mà, de Cala Ratllada, i estan de moment assajant, i mireu això, quina bona cara que fa, no me digueu que no, perquè jo vos asseguro que quedaré. Com bé deies tu, és un espectacle de franc que s'emmarca dins el Festival d'Arts del Carrer que se fa durant tot l'estiu a Cala Ratllada. Carme, explica'm-nos una miqueta, ja fa 4 anys que feis aquest festival, m'imagino que recull diferents disciplines, una mica en què consisteix? Realment això és una variació, és a dir, cap dia que vinguis a veure-lo trobaràs res que tingui res que veure en l'altre dia. És a dir, hi ha dansa, hi ha percussió, hi ha teatre, i això realment el que se fa és, sobretot, perquè la gent conegui l'ambient que tenim aquí i que podem realment fer qualsevol tipus d'activitat, i sobretot amb professionals. Clar que sí, convidar la gent que surti al carrer, que gaudeixi d'aquest bon temps, que gaudeixi d'aquest estiu, però jo del que vull parlar de veres és del claqué. Joan, me sap greu interrompre'm-vos. Ell és en Joan Terrassa, ballador, està amb en Estefania Porqueras, som parella de ball. Explica'm-nos una mica això, claqué. Tu ets d'aquí, ets de Mallorca, però mos contaves que t'has hagut de formar a Barcelona perquè aquí no és gaire fàcil, no? Sí, així és. El claqué és una dansa que aquí a Mallorca encara no ha arribat gaire. Hi ha un petit grup a Palma, però realment si te vols formar i si vols ser professional d'això, has de sortir, has d'anar a Barcelona. Hi ha tenim la gran sort de tenir en Guillem Alonso i la seva escola, l'Utier, que és fantàstica i hi ha de tot. I això, has d'anar a Barcelona i has de dedicar-hi moltes hores, com tot. Molt bé, i jo, com que mos queda molt poc temps, són les coses del directe, vos demanaria que mos féssiu una petita demostració del que podrem veure aquí ara mateix, amb aquest Get Up and Go, que és aquest espectacle del que podrem gaudir ara mateix aquí a Cala Ratllada, en el passeig de davant la mà i de franc. I deixeu bé, i si sou apropat i vos ho podeu permetre, aprofitau i aneu, que és de franc.